El president Pujol, amb la intuïció política que el caracteritza, va decidir crear el Departament de Medi Ambient i li va proposar a l'Albert Vilalta. Jo crec que va ser una decisió molt encertada. Albert Vilalta va posar el llistó ambiental del país molt alt, fins al punt que moltes de les lleis que es van desenvolupar en aquella dècada les anem acomplint ara, 20 anys després. I quins són els fonaments, els pilars que va posar l'Albert Vilalta? Doncs el Pla de Residus Urbans, el Pla de Residus Especials, que té com a símbol la planta de Constantí, després el PEIN, que recollia tota una tradició naturalista del país, preocupada pel paisatge i pel territori, i evidentment el Pla de Sanejament. També, uns anys després, la llei d'intervenció ambiental, més pensada per les empreses, que els hi va donar una finestreta única, també va ser important. Per tant, aquests cinc marcs legislatius han estat la clau perquè avui el nostre país, que té encara molts i molts reptes ambientals per davant, puguem dir que s'ha endreçat i que s'ha dignificat des d'un punt de vista ambiental. La Generalitat de Catalunya es va dotar d'un Departament del Medi Ambient l'any 1991 i això és una actitud molt avançada per l'època. En realitat teníem un ministre del Medi Ambient quan a cap altre àmbit espanyol n'hi havia cap altre. Això ens va permetre ser presents en contestes internacionals d'una certa dimensió, sense anar més lluny, la conferència de Rio, des d'una tribuna, potser no del tot entesa pels observadors estrangers, però molt important per la nostra gestió ambiental. Gràcies a la gestió d'Albert Vilalta, Catalunya es va poder incorporar a les sensibilitats i els corrents socioambientals europeus i mundials en general amb més facilitat que no pas ho van poder fer altres comunitats autònomes. Recordo que un dia em va dir, diu que a la conca d'un riu determinat, concretament en aquest cas la Tordera, els pagesos diuen que hem recuperat les granotes i els ocells de les riberes i dels aiguamolls. Diu, estic content, perquè això probablement és una conseqüència de l'EDAR, de la instal·lació que hem posat, però no en tinc prou. I aleshores recordo que va dir, hauríem de sistematitzar aquestes dades i posar un observatori perquè això que a nivell popular s'ha detectat, aquesta millora que ja és palpable, la poguéssim mostrar científicament. Aquest és un exemple per mi del procedir del conseller Vilalta, aquest coneixement popular, però alhora intentar contrastar-ho i donar-li una dimensió contrastada i rigorosa. És un home d'aquells que quan analitzi el que ha fet al llarg de la seva vida, doncs el balanç pesa molt, perquè ha fet moltes coses i molt ben fetes. I amb el terreny de Medi Ambient va posar en marxa una conselleria que no existia, va posar en marxa unes polítiques mediambientals modernes que ens varen equiparar amb Europa, i a més ho va fer des d'una profunda convicció, però també amb una gran capacitat de diàleg, capaç de fer entendre a tothom el que li convenia en el país, un home generador de consensos, i això sempre des del respecte a la seva honestitat i al seu rigor intel·lectual. Per tant, va ser un gran conseller i és una gran persona.